Avui us convido als més petits de la casa a fer un passeig pel jardí del cos. Si sou adults, segur que els agradarà sentir que feu la pràctica amb ells. En acabar, recordeu compartir uns moments per veure com us sentiu i si hi ha alguna cosa del passeig que vulgueu explicar-vos. Comencem. Posa't en una posició molt còmoda, al llit o al sofà, o a una cadira, on més t'agradi. Saps? Al cos li agrada molt que li fem cas i que mirem com està, amb atenció. Si pots, tanca els ulls amb suavitat, sense apretar. Posa les mans descansant sobre la panxa i així el passeig serà més bonic i et relaxarà molt. Deixa't guiar per la meva veu. No has de fer molt esforç. Només posa atenció. Cada cop que vingui un pensament, no t'hi enganxis i torna a atendre el que t'explica la meva veu. Si fas la pràctica sovint, cada vegada veuràs coses més boniques al teu jardí i et relaxaràs més. Com més practiquis, més fàcil serà que sentis pau i energia, que tinguis força i ganes per fer aquells deures que potser no et venien de gust, alguna feina de casa o per jugar al que més t'agrada. Fes la pràctica qualsevol moment que sentis que necessites parar una estoneta. Quan t'enfades, quan sents tristesa o potser quan arriba alguna por. També, fer-ho a la nit t'ajudarà a relaxar-te i a dormir més de pressa. Començarem obrint la porta d'un jardí molt bonic. I saps? La clau que l'obre la tens a la respiració. Sí, a la respiració. Inspira amb suavitat pel nas, traient tot l'aire lentament, també pel nas. Mira si quan agafes l'aire, les mans que tens a la panxeta pugen una mica inflant-la. Quan treus l'aire, la panxa es desinfla com si un globus que hi ha dins es desinflés, que no hi quedi gens d'aire. Fes un parell de respiracions més així, sentint el teu ventre movent-se amb suavitat. Puja, baixa. La porta al jardí es va obrint. Ja, s'ha obert del tot. Imagina un bonic jardí. Mira tot el que hi ha. Arbres, plantes i flors de colors. Fixa't ara en el cel. Que blau. Mira el núvol, com se'n va. Quantes papallones venen a jugar a prop teu? Saps? Em van explicar una vegada que són les papallones del país de la bondat. Són molt bones i amb el seu vol suau ens ajuden als humans a relaxar-nos, a confiar. Venen cada dia al jardí perquè els nens i les nenes que hi veniu estigueu millor. Són màgiques i quan s'apropen a alguna zona del vostre cos amb les seves potetes tan suaus, ni es noten. O quan volen a prop, el que fan és relaxen. Mira les dues papallones que se t'apropen lentament. Quins colors més bonics! Em sembla que et volen acompanyar en el passeig. Mouen les ales divertidament perquè les estàs mirant. Passegem amb elles? Se'n van volant cap als teus peus. Posa atenció a com s'han parat. Suaument, cada una a un peu. Deixa-les que hi descansin un momentet, ni es noten.
només relaxen. Observa com les plantes dels peus es relaxen i els dits i els talons. Observa què sents. Ho estàs fent molt bé. Mira, les papallones són ara els teus turmells. Els deus relaxar perquè les veig molt relaxades també. Ara volen lentament cames amunt, en direcció als genolls. Percep si les cames descansen relaxades. Relaxa-les al màxim. Arriben als genolls i sembla que hi volen parar un moment. Relaxa'ls. Si et distreus, recorda de tornar a posar l'atenció. Mira-les com segueixen volant per sobre les cuixes. Respira i deixa anar qualsevol petita tensió que hi tinguis. Observa ara el culet i la part baixa de la columna. Hi ha alguna tensió que puguis deixar anar? Agafa aire i deixa anar. Hi ha molèsties? Fredor? Cap sensació? Tot està bé. Relaxa només. Respira amb suavitat. Observa quan entres l'aire. S'infla amb suavitat el ventre i quan el treus es desinfla relaxant molt aquesta zona de darrere l'esquena. Segueix pujant a poc. Segueix per l'esquena, les papallones t'acompanyen perquè les relaxis. Descobreix qualsevol sensació o zona tensa que trobis. Respira. Mira, ara les papallones han parat un moment a les teves espatlles. Relaxa-les bé. Així trobaran un coixinet on descansar uns instants. Inspira amb suavitat, sentint que quan deixes anar l'aire pots alliberar al màxim qualsevol tensió de les espatlles. Les papallones baixen ara pel camí dels braços. Observa'ls. Colzes, canells, mans, dits. Posa l'atenció als dits. Com estan? Enfoca't a les puntes, dit a dit. Estan relaxades? Qualsevol sensació de pessigolletes és normal i bona. Respira amb suavitat. Torna a posar l'atenció a les mans i mira com les papallones retornen pujant pels braços cap a les espatlles. Mans, canells, colzes. Mira si les espatlles segueixen relaxades. Observa ara el coll, la part de darrere el cap, potser movent una miqueta. Veuràs com relaxes més qualsevol tensió que acumulaves. Puja pel camí del cap. Fes una petita parada a la part alta. S'han parat les papallones a descansar un moment. Respira amb suavitat i observa quines sensacions arriben. Són tan suaus. Segueix. Volem ara cap al front. Observa, hi ha tensió al teu front? Molèsties? Relaxa't al màxim. Observa ara les celles, el contorn dels ulls. Hi ha tensió? Respira-la. Relaxa. Observa els ullets tancats. Hi ha molt moviment o descansen? Deixa que reposin.
Les papallones que t'acompanyen són màgiques i els teus ulls no han d'enfocar a res fora. Gaudeix del passeig, de la teva imaginació. Observa la teva cara. Estàs relaxada? Si pots, dibuixa un somriure. Posa uns instants d'atenció a l'interior de la boca. Observa com la saliva es va creant, va sorgint. Fixa't en la llengua, com la sents, on descansa. Està tensa, apretada? Respira amb suavitat i relaxa-la deixant-la caure allà on vulgui. Deixa-la que descansi. Torna a percebre la sensació de la saliva dins la boca i quan la sentis, empassa-la amb suavitat. La gola està relaxada, el coll també. Arribem ara a la zona amb més flors del jardí, és el cor. Els savis xinesos diuen que al cor hi viu l'emperador del nostre cos i que si ell està tranquil, tot va bé dins nostre. Estem més contents i amb més ganes de fer coses. Mira quantes papallones han afegit al passeig. Observa aquest espai. Està tranquil? Sense tensió? Sents el cor relaxat? Content? Envia el teu somriure, aquest somriure que has dibuixat amb els llavis, al cor. Mira que bé que et sents quan somrius. Les teves dues amigues segueixen amb tu. Els hi has agradat. Et diuen fluixet que posis tota l'atenció a la zona dels pulmons, que respiris profundament per omplir els pulmons al màxim. Van baixant, volant pel camí que va a la panxa. Oh, mira, s'hi paren per descansar-hi. Juga amb elles. Inspira i fes que la panxeta pugi com si fos una onada. Sent com la onada baixa quan treus l'aire. A cada respiració que fas, més tranquil·les i felices les veig. Ara tornen a volar i se'n van a la zona del melic. T'estan ensenyant que aquí hi ha un lloc molt especial, el llac de la calma. Elles sempre hi van a descansar. Em diuen que t'expliqui que sempre que et sentis que no estàs bé, que et fa mal alguna cosa, o que sentis alguna altra sensació que no t'agrada, alguna emoció, respiris unes quantes vegades des d'aquí i en una estoneta estaràs molt millor. Ara em diuen que han de marxar, però que sempre t'estaran cuidant. Sempre que respiris des de la panxeta, elles estaran donant-te calma. Mira com volen. Fixa't, ets just davant la porta per la qual has entrat. Respira profundament 2 vegades, tornant a mirar el jardí per última vegada. Pensa que pots tornar a fer aquest passeig sempre que vulguis. Fes ara una mandra, que el teu cos s'estiri com li vingui de gust amb els moviments que et demani. Busca el badall obrint bé la boca, potser un sospir i torna quan vulguis. Fins ben aviat.